Xbox. Avi, ara que hi penso, com tenim el tema de l'herència? Necessito un vestit per dissabte. Té previst morir abans del cap de setmana? Reina, sisplau, no siguis així, eh? No, de debò, com tenim el tema de l'herència? Doncs l'herència, mira, doncs... Au, a jugar! Això és una església, i allò de dalt, una església amb pits, eh? Això és una dona que pren esteroides per fer-se gegant. No! Com es diuen aquelles dones que es fiquen dins d'altres dones? Lesbianes! No ho sé! Ara no hi caic. Ah! Ah! Ara sí! Rússia! Ahà! Washington mirant pornografia. No, espera, aquesta noia té relacions sexuals a canvi de diners. És a dir, és una... una hostessa de televisió. No, és una prostituta. I tu com ho saps, això? Perquè, una vegada vaig veure una pel·lícula... Quina pel·lícula? No ho sé, una que projectaven a un nightclub de Tailàndia. Ja ho tinc! Deixaràs tota l'herència a una prostituta russa i no quedarà res per a nosaltres! Sí! Correcte! Deixaràs l'herència a una prostituta? Sí. Es diu Tatiana. I amb ella ha bombejat més sang que en 65 anys de matrimoni. Per això avui ha sopat amb nosaltres. Perdó, me pensava que eren coberts de plata.